des d'aquí. Vull sortir de casa, però no sé com fer-ho. No tinc forces. No estic bé. Vull el millor pels meus fills, però estan tristos. No sé com canviar-ho. No estic bé. Vull viure millor, però no trobem feina. No sé què fer. Vull canviar aquesta situació, però no trobo la manera. Al principi no ho veia clar. No sabia si era el millor per nosaltres. Dubtava. Però veia els meus fills sols i tristos, i malgrat tota la incertesa, la idea d'un espai on poder compartir noves experiències amb altres famílies m'impulsava a no seguir estancada. Cada cop els s'anaven integrant més al casal i estaven més contents. Inclús nosaltres creàvem noves activitats i en formàvem part. El casal va ser un gran impuls, sí, però seguíem sense feina. Estàvem desorientats i no sabíem com trobar-la. Sense perdre l'esperança, vam aprendre a demanar ajuda. I amb paciència, i perseverança ens van orientar fins a poder obrir el nostre propi negoci. Havíem superat un altre obstacle. Mentre tots vivíeu en aquest cúmul de nous canvis, amb il·lusió i encoratjats per la nova etapa, jo seguia tancat en la Frustració i en la desmotivació. El meu fill gran. Les seves actituds ens afectaven a tots i no sabíem com gestionar la seva ràbia per tot. Superant cada batalla
assolint cada objectiu amb un suport constant i una bona orientació, a poc va anar recuperant l'interès pels estudis i la motivació per la vida. No triem viure aquestes situacions. Simplement passen. I està en les nostres mans poder decidir de quina manera volem afrontar-les. La família de la Zara no és un cas aïllat. Tots i cada un de nosaltres podem ser la Zara. I tots podem viure situacions de vulnerabilitat. Però amb l'ajuda adequada podem veure l'immens poder que tenim dins per canviar-les. Creant noves habilitats en situacions de vulnerabilitat. Perquè jo no sóc una persona vulnerable. He estat en una situació de vulnerabilitat, però gràcies a la Fundació Eres he trobat la meva hac.